Clar, això és d'una inseguretat jurídica absoluta. Si no consta el delicte, aquesta persona per què està privada de llibertat? És brutal l'abast de la repressió. El 25 de gener de 1940 es va crear a cada província una comissió d'examen de penes. És a dir, es va fer una revisió de totes les penes imposades en els consells de guerra. Totes les que van condemnar molt d'hora, doncs després, normalment van poder beneficiar-se de l'examen de penes. Perquè aquest examen de penes intervenia, el presidia l'auditor de guerra, un vocal militar, que era un coronel, i un magistrat civil, un jutge civil, un magistrat, que es deia López Sagrero. I aquest, tots els presos i preses anaven darrere de López Sagrero, que era la part civil, perquè els ajudés, perquè contribuís a que els rebaixessin la pena. Hi va haver moltes penes rebaixades. Al segon semestre del 41, moltes preses es van poder beneficiar de la llibertat condicional a partir de la llei de l'1 d'abril. Les famílies reunien tots els informes favorables possibles perquè les penes de les preses fossin revisades. En el cas de Josepa Samà, després de més de 2 anys de presó, va quedar en llibertat condicional l'agost de 1941. Però qui tenia la clau era el jefe de Falange, l'alcalde i la Guàrdia Civil. Perquè per tenir llibertat condicional tu necessitaves tenir els 3 informes favorables. A vegades tenies els informes favorables, però amb desterrament. I llavors te donava la llibertat condicional, però amb desterro, en principi, 200 quilòmetres. Van vindre al dematí, van dir, fulano, llibertat, doncs ja, cap a casa. Llavors teníem que presentar-se cada mes a policia. Anàvem a policia, firmàvem, ja, i aquí s'ha acabat tot. El 27 de desembre de 1941, un total de 292 dones van ser traslladades, en tren, a la presó de Barcelona. La majoria en condemnes altes, de més de 15 anys de presó i cadena perpètua. Les dones procedents de les Oblates de Tarragona arribaven a la presó de Barcelona amb unes condicions físiques molt degradades. Jo he llegit en veus d'algun testimoni que les condicions de Tarragona eren especialment difícils, suposo que per les condicions de l'edifici i per la disciplina que s'hi infringia. En totes les presons van passar fred, van passar gana, van passar humiliacions, van passar misèria de tot tipus. Però alguna de les dones que ha escrit ha dit que les condicions de Tarragona eren especialment difícils. L'estiu de 1945, les Oblates de Tarragona deixa de ser presó habilitada, tot i que continuaria funcionant amb les tasques missionals. Les preses es van dispersar, van anar destinades a altres institucions penitenciàries. De fet, aquí hi havia dones de tota Espanya, No eren tan sols d'aquestes comarques ni de lluny, hi havia dones de tota Espanya, fruit d'aquestes remeses que hi van haver, no? Per tant, hi ha mobilitat. Les que tenen un delicte menor, aquestes del no consta, serien de l'entorn, serien de les comarques de Tarragona. Les van dispersar en altres llocs, a Mora i Vieta, a la presó del Puig, a diversos llocs. Aleshores, la presó va entrar en una fase, diguem-ne, de decadència com a tal instal·lació, però aviat va tornar a tenir unes funcions lligades al patronat que específicament s'encarregava del tracte de les noies que havien incorregut en delictes contra la moralitat, la prostitució, l'avortament, etc. I aleshores va tornar a tenir aquest caràcter de reeducador de joves, que era una de les funcions que tradicionalment feien les Oblates, i va continuar tenint-lo forces anys a la ciutat. Centenars de dones de la província de Tarragona van ser jutjades i empresonades a altres centres penitenciaris franquistes, arran de denúncies arbitràries o perseguides per estar vinculades a familiars republicans. El seu testimoni se suma al de les preses de les Oblates de Tarragona, recordant que les dones també van ser víctimes de la repressió franquista. Franco hagués pogut portar, tal com estava la gent cansada de la guerra, a la zona que va ser republicana, hagués pogut portar una certa pau, però va voler
no va voler la pau, sinó va voler presons i cementiris. Franco no volia derrotar-nos, els republicans. Franco volia matar-nos. Vosotros que sois rojas, que habéis hecho esto, que habéis hecho lo otro. Hi ha hagut molta gent dolenta, assassina. Assassinos. Res més que assassinos. Assassinos, que han fet a casa nostra. Ens ha partit la vida. Vaig pel carrer, però m'han partit la vida, aquesta gent.